Jo el que us explicaré és el making of, d'acord? Sí, és un projecte que hem estat treballant amb alumnes de quart, que es diuen Duana Tales, i us explicaré una mica com i per què es va crear aquest projecte i què va passar, què ha passat, què està passant a l'aplicar-lo. Una mica el punt de partida és el tema de la tectònica de plaques, que tots conegut. Aquest gràfic ha fet molta fortuna perquè acaba apareguent a tot arreu. Clar, vaig pensar que era un tema que anava molt bé, perquè la tectònica de plaques té alguna de puzzle, no?, amb els gràfics aquests de Wegener. Té alguna de puzzle que permet problematitzar les coses, és a dir, que permet fer una cosa important en ciències, que és agafar unes dades i intentar treure extrapolar un model a partir d'aquestes dades, que és una cosa que deia, ostres, aquí hi ha una oportunitat, aquí hi ha una oportunitat de tirar endavant algun projecte. Doncs bé, això té, per les que no sigueu a ciències, doncs, és el tema que hi ha totes unes plaques a sota de l'escorça, aquestes plaques es mouen, això provoca conseqüències amb el relleu de fora, de manera que mirant el relleu de fora, veient diverses pistes, pots arribar a descobrir més o menys com estan situades i com s'estan movent aquestes plaques. Llavors, quins referents he fet servir per aquest projecte? Doncs, evidentment, el que hem treballat en projectes. Les WebQuest, que és un format que potser està quedant una mica... va trencar, diguem, el gel amb el tema del treball per projectes, i ara no se'n parla gaire, però alguns temes d'autoavaluació, rúbriques, etcètera, doncs ho he fet una mica referent. I nosaltres el projecte C3. El projecte C3 està en aquesta pàgina, quan tot això estarà penjat. I és un projecte que estic impulsant, que la idea és intentar donar una visió més real de la ciència, de com un procés, no com un producte, que ha de ser social, que ha de ser de construcció, les coses no es descobreixen, sinó que es construeixen models interpretatius de les coses quan no es descobreixen, que és democràtic i que el coneixement sempre és parcial i provisional, de manera que sempre tot està disponible a una altra avaluació que nosaltres sabem fins ara. Això és una mica les línies del projecte. El projecte treballa intentant promoure un coneixement sobre la naturalesa de la ciència, habilitats científiques i empoderament dels alumnes, i això ho fem a través de bastides lingüístiques, és a dir, suports lingüístics, a més que estiguin els alumnes de rebundar d'una manera determinada, context, escenaris i rols de creació del coneixement científic i ensenyament sense la integració, que són els eixos del projecte. I aquest projecte de Gondwana Tales està inclòs a la línia d'aquest projecte general. Quan parlem d'ensenyament ciències basades en integració, ens centrem molt en això, no? Donar prioritat a les evidències, el fet que els humans hagin de construir models a partir d'aquestes evidències i que hagin d'extreure i comunicar conclusions d'una manera que sí que suposi una creació social de coneixement. Aquesta és una mica la idea bàsica del projecte. Llavors, la idea era aconseguir una proposta que complís una sèrie de condicions d'acord amb tot aquest marc teòric. Això m'ho salto perquè anem veient cada punt per separat. Clar, jo que vaig dir, doncs bé, clar, el que necessito és una cosa on hi hagi una evidència que ja hem d'interpretar. El nostre món no ens serveix perquè ja està interpretat. Llavors el que hauria de fer és crear un món imaginari en el qual hi hagi unes evidències i ells m'hagin de dir tots aquests continents com s'han mogut en el passat i arrel de tota una sèrie d'evidències m'hagin de dir les plaques tectòniques que tenim aquí sota on estan situades, on són els seus límits i com s'estan movent. Llavors el que vaig fer va ser crear una distribució de continents antiga, vaig dividir-ho en diverses etapes geològiques, les reals del nostre planeta, i les vaig crear una distribució antiga i vaig situar jo on jo posava els límits de placa i vaig dir, bé, si aquests són els límits de placa i això està molt bé així, quines evidències generaria això, a on apareixerien volcans, com es distribuirien els fòssils d'aquesta època, com es distribuirien els fòssils de la següent època, etcètera. Que vaig fer el procés ordenat com hauria d'haver passat. I vaig aconseguir una distribució dels continents final i això del principi ha quedat portat. De manera que ara només tenim les evidències d'un procés que hi ha hagut que s'ha produït basant-se en el model de la tectònica. Llavors la idea és dir, bé, tota aquesta evidència s'ha d'anar desproporcionant de manera parcial, perquè és com apareixen en la ciència real les evidències sempre de manera parcial, i ara els proporcionem perquè ells vagin intentant descobrir què és el que ha passat aquí, de manera que instrumentalitzen tots els coneixements relatius a la tectònica de plaques, relatius a la formació de volcans, distribució de fòssils, etc. Llavors,
La idea és, vaig crear com una sèrie de fitxes, a cada fitxa es parlava d'uns fòssils en concret. Jo, la distribució actual dels continents en aquest planeta, i clar, suposo que no se'ns escapa que si aquest fòssil d'aquí està així, i aquest fòssil és d'un període concret, que nosaltres ho sabem per aquest, altre, per aquest marc d'interpretació, vol dir que a l'època d'aquest fòssil, aquests dos continents, aquests dos trossos ja estaven junts. Clar, no sabem com estaven abans, però en aquest moment ja estaven junts. En aquest, clar, dels diferents tipus de fitxes que vaig fer, hi havia unes que parlaven de fòssils, d'altres que parlaven de cadenes muntanyoses, d'altres que parlaven de, o sigui, diferents, integrar diferents tipus d'evidències, que és com va passar, com es va generar realment el procés real d'interpretació de la tectònica de plaques. Per ajudar-nos en aquest procés, en cadascuna d'aquestes fitxes, on ells havien d'intentar treure informació, els hi vaig donar una bastida didàctica, en una bastida lingüística. Era, partint de tal evidència, és a dir, ells m'havien de dir d'allò que jo els havia donat què era una evidència per ells, per exemple, el fet que aquest animal estigui en els dos continents alhora, concloem que probablement això, probablement tal cosa, aquests dos continents en aquest període estaven junts, i, per tant, en conseqüència, i això què implica en el moment, en el model global que s'està construint? Doncs, sembla que aquesta zona d'aquí hi ha coses que s'estan ajuntant. Val? Per aquesta és una mica com funciona la construcció del coneixement científic. I l'evidència té una conclusió parcial que alimenta un model global. Vale? Llavors, aquí al final, el que queda sense explicar, no ho sabem encara, doncs ens havíem de dir una mica dir quines evidències li faltaven per acabar de confirmar això, que hauria sigut un molt primari disseny d'experiments. La idea d'això era que en cada fitxa ells fessin una anàlisi parcial i anéssim revisant el que anàvem aconseguint. Ens deixem això seguint una mica com el que deia Antoni, d'aquests xecs que hi ha al llarg del projecte. Vale? Llavors, amb això vaig fer servir, evidentment hi havia coneixements molt complexos, per tant, d'entrar a fer un taller d'un quart d'hora de dir, bueno, què passa quan dues plaques xoquen? Va? Però això sempre desvinculat del projecte, és a dir, fem un quart d'hora d'explicació d'això, ah, això és el que surt aquella fitxa, tu sabràs. Vale? Busca-te la vida, tu sabràs. Vale? D'acord? Cadascú tenia un portfolio personal, individual, i el projecte treballava tota l'estona en grups. Vale? D'acord? Vam fer que hi hagués un treball per equips, però a més que hi hagués intercanvi obert d'informacions, és a dir, no hi havia, primer, per començar, cada equip començava amb unes fitxes diferents, o sigui, les fitxes al final per tots eren les mateixes, se'ls anaven proporcionant paulatinament en diverses sessions, però cada equip començava per fitxes diferents, de manera que el que sabia un equip era diferent del que sabia un altre. Jo el que no els deixava fer era passar-se les fitxes entre ells, però sí que els deixava circular d'un lloc a l'altre. De manera que es podia dir, no, però a nosaltres ens sembla que, de fet, aquí deu haver un límit de blanc, vale? D'acord? Per exemple, i això els hi deixava fer. Val? Perquè això a la ciència real també passa. O sigui, van científics convidats a llocs i comparteixen el coneixement que tenen. Bueno. La seqüenciació era, primer, els donava un primer pack de dades, en el qual hi ha evidències fòssils i geodinàmiques. Després d'això, un segon pack de dades, que eren dues fitxes més, també evidències fòssils i geodinàmiques. El tercer feia el pas del científic convidat, és a dir, eren equips de tres, i obligatòriament en aquest pas un dels membres de l'equip havia d'anar a integrar-se en un altre equip i ja es quedava amb aquell, ja no tornava al seu equip. Val? De manera que tothom integrava algú que sabia coses que ells no sabien, però no portava amb ell les evidències. També que aquí generaven un moment en el qual, al mig del projecte, dos havien d'explicar a un el que havien descobert fins aquell moment ensenyant les evidències, i l'altre havia d'explicar als dos, bueno, jo sé, no us puc dir quines evidències tinc, perquè no les tinc ara aquí, però us puc dir que segurament aquí també passarà això, vale? Aquí es queden discussions interessants. I un cop havia passat això, aquest grup, nou grup format, llavors analitzava un tercer i un quart pack de dades. El que se'ls demanava de fer era un vídeo de divulgació científica sobre com havien evolucionat tots aquests continents. Llavors, cadascú feia el seu format. Alguns van fer simulacions en 3D, d'altres van fer cartolines que els anaven movent, van fer muntatges en càmeres, vull dir, cadascú anava fent el que va passar. D'acord? Coses que van passar. Primer, us haig de dir que a ells no se'ls donava la resposta correcta en cap moment, és a dir, el meu model de partida. Va? Per què? Doncs perquè la ciència real funciona així. La ciència real no té un llibre on tu puguis dir si la teva interpretació és bona o no és bona. Per tant, doncs és, el que has descobert és raonable per tu, és una explicació creïble del que ha passat? Sí, està bé, profe? Bueno, digue-ho tu, t'ho acabo de preguntar. La ciència funciona així, val? D'acord? Llavors, clar, això generava també situacions, a part de que també expressament vaig fer que hi haguessin evidències contradictòries. O sigui, hi ha una part del mapa que no es pot resoldre.
¿vale? D'acord? Perquè hi ha dues evidències que entren en contradicció i has de prendre una decisió sobre quina consideres més rellevant. Si creus més els fòssils o creus més la formació de la cadena montañosa. Llavors això és el desplaçament. No us diré quina part. A fixar-se que veuràs els fòssils i veus els quàtics. Per tant, això volia dir que podien estar en un continent que en el passat havia estat submergit. Jo això no m'ho volia plantejar. Alguns homes van començar a calcular la capacitat de migrar d'una espècie depenent de la seva fisiologia. D'altres van començar a considerar illes que jo en el moment m'hagués plantejat que poguessin existir. D'altres van plantejar si els límits de plaques podien variar, és a dir, si es podia trencar una placa pel mig o dues plaques podien fusionar-se, i si podien variar el seu moviment. Cosa que està molt bé, perquè la comunitat científica això encara no ho sap. Incertesa. Podem mantenir un model si només hi ha una dada que no quadra? Com escollir entre dos models igualment vàlids? Quines evidències tenen més pes, els fòssils o els horògens? En què ens hem de creure més? Com podem millorar la certesa de les nostres conclusions? Clar, tot això genera una sèrie de situacions que per mi és el que representa la creació del coneixement científic. Llavors, una mica la conclusió que tenc jo és la ciència és una aventura cognitiva i el treball per projectes és una aventura cognitiva. Aquí hi ha una sèrie de recursos, tot això estarà penjat, altres projectes que s'estan fent dintre del projecte C3, i aquests dos que estan en construcció i que aquest any els aplicaré, un és de cerca de gens candidats per una malaltia i un altre un projecte d'evolució humana, que mirem de fer una excavació. Però aquests ja estan en construcció. Ja està.